Bona vesprada a totes i tots, falleres, fallers, veïns i veïnes de tavernes de la Valldigna. Benvinguts a la Crida 2025, l'acte que enceta els dies grans de les falles, perquè les falles per als valencians i les valencianes són tot l'any, però avui és el dia d'alçar la veu i dir-ho ben fort. Que comence l'espectacle.
falles respiren els primers alers de la primavera, mentre la vall s'ompli d'aromes de coetx i tarongina que envaeixen una ciutat que ha estat en letargia tot un any. Una ciutat que desperta d'un malson que, tot i estar lluny, encara li compungeix l'ànima. Una ciutat que retén la memòria aquella nit de por i de turment, de crits i desesperació, d'ànimes perdudes i solidaritats trobades. Aquella nit en què el poble va exclamar que ja era poble i el fang no va ser suficient per guanyar-li la batalla. Arriba la setmana de la màgia i les nits d'ansietat esdevenen nits ansiades i s'omplin de llampejos de carcassa. I València sencera s'il·lumina de colors de meravelles per guiar-nos cap a la felicitat i la companyia i reivindicar que les falles van més enllà d'un simple sentiment. L'endemà, l'alba ens desperta entre el so i l'algarabia perquè els petards li reclamen raó d'existir. I per fi respirem esperança i sensacions de ninots. En eixe moment, la brisa tènue que envia el llevant comença a bufar amb la suavitat del cotó en pèl i la senyera, que escolta la melodia matinera del primer pas doble, inicia el més tendre bamboleig i oneja dalt d'un pal per celebrar alegries. I la Mare de Déu, més guapa que mai, ens espera al centre de la plaça del respecte i la devoció i plora llàgrimes desemparades per tota aquella gent que mai no tornarà a ofrenar-li el ramell. A poc, el silenci s'apodera de la plaça i els estendards de les falles de tavernes s'eleven per acostar el cor dels fallers i les falleres al cel. I la geperudeta xiu-xiueja cau d'orella a la falla portal versos de llibres de meravella. I amb la falla Cambro riu la sàtira de poemes riallers. Planta un fugaç monument amb la falla La Via. I amb la falla La Dula canta les notes de la mítica rebella. Balla les melodies encisades de la xaranga amb la falla Passeig. I acarona la falla Prado amb els somriures de falleta infantil. Després s'albira la fallera, amb l'elegància d'una enramada de somni d'eternitat. I la Maredeueta l'abraça amb gratitud desmesurada i para el temps. I la convida a volar per una vall que ara és seua. I juntes gaudeixen dels carrers pletoris que tornen a omplir-se de rialles, de tradició, de melodies i de balls. Crida des de l'Ajuntament amb més força que mai que durant 3 dies els somnis robats i les penes compartides s'esvairan i es tornaran esperança, algarabia i fe, perquè Tavernes ho reclama i s'ho mereix. I convida els fallers i a les falleres i a tota la ciutat a gaudir la festa que mai s'acaba. I anima la joventut a eixir al carrer i prendre els casals amb tanta força com empatia i solidaritat desmesurada han demostrat. I es recorda que mai més permetrem que dubten d'aquells que són capaços de donar les seues forces sense esperar res a canvi. I entre tanta immensitat, els valencians prometem no oblidar-ho i valorar cada dia més l'abraçada d'un amic i que el temps passe sense importar-nos. I prometem que l'alegria guanyarà la batalla a la ràbia i la malenconia. I prometem renaixer com solament renaixen els valents i que tornarem a ser el que vam ser. En eixe moment, a la seva plaça, la fallera tanca els ulls i obri el cor, i un sospir li recorda que algunes coses són tan nostres que encara que algun dia ja no estiguen, sempre seran eternes.
I després de gaudir d'aquest espectacle d'imatges, poesia i llum, és el torn de posar-li veu a esta festa. L'alcaldessa i presidenta nata de la Federació de Fallers, Junta Local Fallera de Tavernes de la Valldigna, Lara Romero i Giner, es dirigirà unes paraules. Bona nit a totes i tots. Abans de començar en el que és la crida, volem recordar i sobretot solidaritzar-nos amb els familiars de les víctimes de la Dana i també amb tots els pobles afectats. I per això començarem amb el poema que diu així. Vaig tindre por i vaig eixir corrents. Vaig caure a terra, em vaig tapar la cara. Vaig pensar que havia mort, però vaig continuar vivint. Vicent Andrés Estellés. Aquestes paraules ens recorden la nostra capacitat de superar les adversitats. Amb aquest esperit de força i unitat, iniciem un nou any de Falles, com no podia ser d'una altra manera, plenes de festa, de cultura, però sobretot de la resiliència del poble valencià i de molta esperança. No podeu imaginar-vos les ganes que tenia de que arribara un dia tan esperat. Avui Tavernes ens vestim de gala. Avui tenim festa, alegria, però per damunt de tot molta emoció per donar inici com toca a la festa que més ens identifica, a la festa de les Falles. I per això, i en primer lloc, permeteu-nos que vos donem la benvinguda als fallers i les falleres de la Falla Portal de Valldigna, als fallers i falleres de la Falla Cambro, de la Falla La Via, de la Falla La Dula, de la Falla Passeig i de la Falla Prado. Alceu els estandards ben alts. Però sobretot, avui omplim la plaça i l'obrim amb tot l'amor i tot el caliu que només el poble de Tavernes té per a donar-li la benvinguda a la nostra fallera major, Maria Císcar i Pons. Mireu, ella està tan emocionada com jo, però el nostre president ha fet una tasca immillorable i m'agradaria que li férem també un gran aplaudiment perquè dies com avui, on la pluja amenaça, hem passat moments d'incertesa, però vos agraïm a totes i tots que ens hàgiu acompanyat i que s'hàgiu vestit amb les mateixes ganes que nosaltres. Perquè les Falles no són només festa i pólvora, són tradició, germanor i esforç. L'esforç, la paciència i la prudència d'estar totes i tots ací, tot i que el temps estava amenaçant. Les Falles també són nits sense dormir, plantant monuments que ens conten cada any històries diferents. Les Falles són la música de les sarangues que ens fan ballar, són l'olor de la pólvora que ens posa la pell de gallina,
però sobretot són la il·lusió de cadascun de vosaltres per fer que aquesta festa ens identifiqui al poble i que cada any siga més gran. Des d'ací, des de la Casa del Poble, des de la vostra casa, voldria donar-vos les gràcies una vegada més per mantindre el més preat que té este poble, que és la nostra llengua, el valencià, perquè la nostra llengua no es pot triar. És la llengua dels nostres pares, de les nostres mares, dels nostres avantpassats que patiren, perquè no sabien parlar-ne una altra. Eixa llengua que defen les nostres arrels i que ens fa sentir eixa identitat de poble que tenim totes i tots. També una menció especial a totes les comissions falleres per l'esforç incansable que feu any rere any, a la Junta Local Fallera per la seva dedicació, a la nostra Fallera Major i sempre per estar amb aquesta predisposició a l'acord d'honor que l'acompanya. Què representants tenim enguany i amb quin orgull representen el nostre poble. Avui, sense dubte, és un dels dies més esperats per totes i tots. Així que avui donem per inici la nostra festa, la que més ens identifica, la més nostra, la més integradora, la més turística, la més tradicional, però sobretot és la festa valenciana. Així que avui vull manifestar un desig en veu alta. Com a alcaldessa de la ciutat, desitge que tots i cadascun dels carrers siguen vostres, siguen nostres, perquè jo també soc fallera i per això avui anem a lliurar la clau de la ciutat a la nostra fallera major, Maria Císcar i Pons. Esta clau és el símbol de la confiança que dipositem en tu, Maria, juntament amb el president i els nostres representants, perquè vosaltres, més que ningú, fareu vibrar la nostra ciutat amb passió i sentiment. Fallers i falleres, els carrers de Tavernes són vostres, que a partir de la crida que fem avui, des d'esta balconada, ompliu els carrers de pólvora, de música, de sàtira i d'emoció. I sense més ja, li dono la paraula a la nostra fallera major, que és la verdadera protagonista. Moltes gràcies, que visquen les falles i que visca Tavernes! I ara escoltarem la veu de la nostra fallera major, Maria Císcar i Pons. Fallers i falleres, poble de Tavernes, ens reunim ací davant el nostre Ajuntament per cridar ben fort que ja estan ací, que ja s'acosta la millor festa del món, les falles! Tinc el privilegi, com a fallera major de Tavernes, que siga la meva veu qui ressona en aquesta balconada, però és la il·lusió i el sentiment de la meva cort, del meu president i de les 12 falleres majors i presidents que regnen les falles del 2025. És el moment de posar-nos la brusa i el mocador i visitar els casals de la Falla La Dula, la Falla Prado, la Falla La Via, la Falla Cambro, la Falla Passeig i la Falla Portal de Valdigna. Allí vos rebran amb els braços oberts, plens de música, cultura, art, sàtira i poesia. I per suposat, festa, molta festa. Són dies de germanor, d'anar i vindre per tots els casals i participar en totes les activitats que les falles vos han preparat. Fallerets i falleretes, prepareu-vos per a tirar coets, per a jugar a la falla fins que no pugueu més. Gaudiu i embruteu-vos la blusa com a signe que ho heu passat ben bé.
Canteu els passacarrers i voteu al ritme de la xaranga. Xiquets i xiquetes, les falles són vostres. Fallers i falleres, exprimiu al màxim cada acte, com si no hi hagués demà. Aneu a les despertades, no us perdeu cap dinar. Vestiu-vos a tots els actes i feu de la falla la vostra casa. Per a quan arribi el moment de la crema, confirmeu que enguany no s'heu deixat res per fer. Als veïns i veïnes de Tavernes i a tots els que es visiten en el mes de març. Eixiu al carrer i conegueu la festa des de dins. Les falles som alegria, som gastronomia i, per suposat, amabilitat. Sentiu-vos part d'aquesta família. Uniu-vos a nosaltres. Esteu més que convidats. És hora d'obrir les portes dels vostres casals i treure a la llum la feina feta de tot un any. Els fallers i falleres de cada comissió treballeu colze a colze, compartint moments, rialles i verdaderes amistats que ens uneixen més enllà dels dies de celebració. La nostra cultura fallera brilla no sols en la indumentària, on cada fil, cada detall, parla de l'esforç i de l'orgull de les nostres arrels. Destaca els monuments fallers, que donen color al nostre poble. Es manifesta als nostres llibrets, amb una qualitat i una creativitat que són verdaderes joies literàries. I es fa ressò en cada pas doble dels nostres músics, que omplin d'alegria allà on anem. Junts farem que les falles de Tavernes continuen sent un referent, perquè estic ben orgullosa de cridar i que encenguen per tot arreu que les falles de Tavernes són qualitat en tots els aspectes. Orgullosa de la nostra festa, però sobretot de la seva gent. El poble de Tavernes és solidari. Quan la terreta ens va cridar «Valencians, en peu al seu bosc», els fallers i falleres de Tavernes units ens vam alçar. Les falles de Tavernes són més que una festa, són una celebració d'unitat. Som qui donem molta vida i riquesa al nostre poble. Enhorabona a les 6 comissions, però sobretot, moltes gràcies. En breu tindrem els pavellons muntats i es convertiran en la nostra casa. Eixiran les peces al carrer i es desvelaran els secrets millor guardats dels nostres artistes fallers. A poc aniran prenent forma i presidiran els carrers 12 precioses falles que seran testimoni de l'alegria i la germanor de tots els fallers i falleres de Tavernes. Ofrenarem a la nostra mareta i li demanarem els millors desitjos per als nostres. I farem una mirada al cel d'estima i recordarem els que ja no estan entre nosaltres. Celebrarem el dia de Sant Josep, cansats però satisfets de cada moment gaudit. I a la nit de la crema, el foc purificador ens donarà forces per renaixer i començar un nou any faller amb més il·lusió que mai. La meua cor d'honor, Júlia, Leire, Cristina, Belén, Carla i Míriam i el president Òscar, desitgem impregnar d'alegria cada racó de Tavernes i gaudir en cada casal del calor dels seus fallers i falleres. El meu desig, que eixiu al carrer i s'emocioneu amb nosaltres, que se'ns faça un nus a la gola quan sona la cançó del faller, que se'ns posa la pell de gallina quan sona el terratrèmol final de les mascletades, que no pugueu contindre les llàgrimes davant de la nostra geperudeta i que en cremar els monuments no perdem el somriure de la satisfacció d'haver viscut les millors falles de la nostra vida. A les falleres majors i presidents 2025, tant majors com infantils, que la germanor siga el nostre estendard i l'alegria el nostre himne. Obriu ben bé els ulls i no us perdeu ni un moment. Les falles del 2025 ja estan ací i són les vostres.
i perquè siga complit pels fallers de la ciutat. Tot allò que així està escrit demana que el pregó siga signat per l'alcaldessa de Tavernes i regidor de festes, pel president de la Federació de Falles, Junta Local Fallera, pels presidents i les falleres majors de les 6 comissions de Tavernes. Donant fe de l'acord, la fallera major de Tavernes i els presents, avui en Tavernes de la Valldigna, a 22 de febrer de 2025. Fallers i falleres, agafeu-vos de les mans, obriu els vostres cors i que ens escolte el món sencer. Alceu els vostres estandards i crideu tots junts amb mi, que ja estem en falles! Que visca Tavernes i que visquen les falles! I ara escoltarem l'himne de Tavernes de la Valldigna, seguidament l'himne regional. Ciutadans, defensem la nostra terra i serem grans. Ciutadans, ciutadans. Tavernes, desperta i aixeca't valenta, d'un cop no t'apures, ni sols un moment, que sàpien en fora que tens sang ardenta i el cor ple de vida i el nervi valent. Tavernes, desperta, desperta del somni que la llum donava. Nada està comptant, els teus fills s'apresen, contents a la lluita per vore de Gales i honors adornant. Que l'opressora en cultura moiga baix les nostres mans. Lluitem, lluitem, lluitem per fer un poble gran. Puix la mare que acarona sos fills amb tant amor, deu ser amadobada com el despreuat tresor. Llancem el crit a la ciutat, l'hora de la renaixença ha plegat. Ciutadà, defensem la nostra terra i serem grans. Ciutadans, ciutadans.
però frenar tots som una veu germans vingueu i en el taller i en el camp de Morella cantis d'amor i més de pau noves glòries cantis d'amor himnes de pau passa que xocaven en marxa triomfal era tu la vega envia la riquesa que atesora i és la veu de l'aigua cantista d'alegria acordes el ritme de guitarra bona paladins de l'art que ofrenen ses victòries gegantines i els teus peus sultana tots sardins estenen un tapís de murta i de roses brinden fruites dorades els paradisos de les riberes pengen les arracades baix les arcades de les palmeres sona ressò notes de nostra albada canten les glòries del sol valencians se veuen sense que nostra veu la llum salode d'un sol les glòries a Espanya tots a una veu germans vingueu i en el taller i en el camp revoleten cantis d'amor himnes de pau rames en l'aire Nostra Senyora gloria a la patria. Visca Tavernes, visca, visca, visca. Bona nit!
I per a deixar testimoni d'estes paraules, és moment en què falleres majors i presidents de les 6 comissions de la ciutat, junt amb el president de la Federació de Falles, Òscar Ciscar, la fallera major, Maria Ciscar, l'alcaldessa Lara Romero i el regidor de festes, Carlos Torres, signen el pregó. Comencem amb els representants de les comissions. Falla la Dula, Falla Prado, Falla la Via, Falla Cambro, Falla Passeig i Falla Portal de Valldigna.
4 eixirem en cercavila fins al passeig del País Valencià per a gaudir del castell de focs artificials.